Continuem la ruta i sortim del càmping de Bud. Després agafarem un ferri, arribarem a Andalsnes, farem nit, l'endemà anirem cap a Alesund, Helsit, on agafarem un altre ferri que farem tot el fiord de Herjanger. Continuarem per la ruta 55 i visitarem l'església de l'Om i farem una nit a la ruta 55. Avui, dimarts, dia 27, dia 40 de viatge, sortim del càmping de Bud, on hem estat un parell de dies, la mar de bé. Ahir un sol que t'espetava res i calor, avui un dia tapat i amb vent. És un país de contrastos totalment. Tirem avall, anem cap a Trollstinger i intentarem arribar fins a l'Essun. Continuem? Continuem, Jordi? Continuem la viatge. Anem a pujar el ferri que ens portarà des d'aquí de Solsnes fins a Afarnes. Ai que no hi cabem. Ai que no hi cabem. Andalsnes. Estem a Andalsnes. No, Andalsnes. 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 I aquí tenim... Ai, ho estaves gravant. Sí, aquí tenim el rocòdrom més alt de què? Del món o no? O de Noruega? Ens trobem al Norges Tindecenter, que és un centre de visitants dintre del poble d'Andalsnes. Està dedicat plenament a tot el tema d'activitats de muntanya i podem trobar un museu i un rocòdrom. Ha estat dissenyat per atendre qualsevol tipus d'activitat d'escalada dirigit a principiants, experts o nens. Compta amb una àrea de boulder, una àrea de corda superior a 10 metres i una paret amb una alçada de 8,8 metres, l'alçada més alta que tenen a Noruega en quant a un rocòdrom. Com va això? Amb una ruta, ja veurem on ens porta això. No pot ser més a baix. Intentem pujar al mirador de Rampestreken, que són com uns 2 quilòmetres i un desnivell de 500 metres, però després de fer 200 metres de desnivell
ens envaeix una boira espessa i decidim tirar avall perquè no podíem tenir les vistes que volíem. Somebody ought to come along and let you down, so you could see my side and how it feels to hit the ground. How can you say that nothing's different, that we should pick up the pieces? If you still wanted to be loved, you should have never let me go again. Even if I try, I can't forget it. If you still wanted to be loved, you should have never let me go. Somebody said it should be easy to forgive, but why'd you have to break my heart? I wasn't ready to let you go yet. And now you're standing at my door, thinking that I'm gonna let you in. Tot passejant per l'Assunt, buscant un lloc per dormir. So you could feel this pain and know what it's like to be left out in the cold, standing by yourself, no one to hold. If you still wanted to be. Dia 28 de juny, dia 41 de viatge. Estem a prop de l'Assunt, acabem de sortir del càmping i marxem a visitar la ciutat. Mira, mira quins vaixells, són edificis andantes. El dia es presenta molt maco, es permetrà gaudir-lo, tot i que avui estava previst mal temps, però bueno, de moment encara no. Mira quins barcos, per favor. Són ciutats. Anem a gaudir de l'Assunt, ja venim a l'Assunt. But if you wanted to be loved, you should have never let me go. Hope somebody will break your heart, so you could feel my pain and know. On som? Anem a l'Assunt. A l'Assunt, hem arribat a l'Assunt. Oh, hem arribat. Quin dia més maco. Quines cases més maques. Quin dia més maco. I reflexes. I gires. Què vols que l'ensenyi? Una barbaritat. Hòstia, sí, tenia aquí un barco. Això al fons és un barco enorme. You should have never let me go. Ens trobem davant de la farmàcia modernista del 1907. I'm looking at you, I'm trying to get your attention. Can I come close? I don't know how to play this. Our hands touch once or twice, feeling kind of hypnotized. I aquest és el The Fisher Boy, el nen pescador. L'Assunt és una ciutat pintoresca coneguda per la seva arquitectura única i espectacular. Després d'un incendi devastador a principis del segle XX, l'Assunt va ser reconstruïda amb un estil Art Nouveau que avui en dia captiva els visitants amb la seva bellesa. Water, you're making me weak now. What doesn't kill you makes you. Our hands touch with a cup. Ens trobem davant de l'Ajuntament, la Rathaus. Una plaça enorme. L'Assunt, a part de la seva arquitectura, també ofereix boniques vistes panoràmiques des del seu mirador, el Mont Axla, on podem gaudir de paisatges espectaculars.
know this could be like a fun. I am right here doing my best to make you feel like I do. And just for a second, you're looking at me, making me feel like maybe you want this too. Give me your attention. Arribem a Maguel Hall. I aquí esperarem un bar. Just give me ferri per passar a una llorota als punts més set. Give me your attention. Sky's beautiful and so are you. I wanna make it up to you, start something new. Yeah, I've been thinking of the parts I played for you. Now I'm drinking from the bottle as I do. It's like a long dream. You're sortim del ferri i anem cap a... Hellesit? Sí. Hellesit. A Hellesit. Cap a Heriangel. Cap al Heriangel. Intentarem a veure què fem amb el Heriangel. So I can do a dance and make us both forget. Only to start it up and play it out again. It's like a long dream. You're on the wrong team. Oh, there's a el barco? No ho sé. Hola. Pots amullar el sol i no... Jo també, no puc una bona ala. No, no crec. T'has de tirar més amunt. Sí, sí? Però va. Angel esquerra. Eh? Aquí Angel esquerra, no? Arribem a Hellesit i pels pèls agafem un ferri que ens portarà a través del fiord de Heiranger a Heiranger, on veurem unes cascades impressionants. You to understand.
El fiord de Geiranger, com podem veure, és un lloc d'una bellesa espectacular. Una de les seves característiques més importants són les seves cascades majestuoses que es precipiten des dels costats dels altíssims penya-segats que envolten el fiord. Una de les cascades més conegudes és la cascada de les Set Germanes, que cau amb set corrents separats. Did you go in 7 months? I bet you're happy and don't think that much about me. Here I am not knowing how to move on without you. Previsió meteorològica donava un canvi de temps en 24 hores, decidim apretar una miqueta la ruta del dia i començar la ruta 55. És la carretera de muntanya més alta de Noruega i té uns paisatges espectaculars que no ens volíem perdre. El pla era anar tirant per la carretera, aprofitant que encara feia bon temps, fins a arribar al vespre i intentar trobar un lloc per dormir.
total de paisatge. Sí, eh? Sí, eh? Hem baixat de les muntanyes. Però no molt, no? Sí. Com perquè canvia tant. Mira, mira, mira l'aigua, mira. Ens trobem a l'església de l'Om, coneguda també com l'església de Stavkirke. És una joia arquitectònica situada a la petita localitat de l'Om. Aquesta església és un exemple excepcional d'arquitectura de fusta mitjaval i la seva història es remunta a l'edat mitjana, amb les primeres referències datades al segle XIII. La seva estructura de fusta, amb les característiques columnes en forma de creu i els detalls tallats a mà, ens transporta a una època passada, recordant-nos la destresa artesanal dels constructors noruecs de l'època. Estem a la ruta 55 i aquí passarem la nit. I davant hi ha el riu. Perquè segurament vol dormir el cotxe i se sent acompanyat. Ja, també pot ser. Bueno, avui sopeta, salvatjona i una truita de gambes salvatjones que ha quedat una mica
sóc la Jona. Sóc la Jona. Aprofit. Jugant a punyetes. Hola, què estàs fent? Fregant plats. Tiene un fregau aquí. I aquí... En el següent capítol seguirem per la ruta 55, encara que no en tan bon temps. Veurem unes cascades molt xules i fins i tot arribarem amb una gelera. Thank you.